L'associació Banyoles Comerç i Turisme ha recaptat 551 euros en la desfilada solidària que va organitzar aquest cap de setmana passat. 17 botigues de moda associades van mostrar les seves novetats amb la temporada tardor-hivern en una gran desfilada que va començar a les 12 del migdia aquest dissabte passat. Inicialment, les models havien de desfilar al voltant de tot el perímetre de la plaça Major de Banyoles, però el mal temps va obligar a traslladar l'activitat a sota les voltes. Així doncs, l'esdeveniment es va poder dur a terme sense entrebancs. Aquesta desfilada ja es feia anys anteriors, però la d'enguany era la primera en la que s'involucraven diverses botigues de l'Associació Banyoles Comerç i Turisme. Bueno, normalment aquesta desfilada sempre la muntava jo amb la meva botiga Armoda juntament amb l'escola de models a Piu Vela. Aleshores, aquest any, al formar part de la Junta, vaig dir, home, crec que al ser una acció solidària doncs ens havíem d'obrir i que totes les botigues doncs, que tinguessin ganes de participar doncs, ho fessin. Aleshores, doncs, es va obrir que tots els comerços associats ho poguessin fer i la veritat és que hi ha hagut una col·laboració esplèndida i han participat molts i moltes botigues i tot els comerciants, la veritat és que ens han donat molt de suport. Estem molt contents. La roba de les 17 botigues la va lluir una cinquantena de models de l'agència Piu Vela Models. Els diners recaptats es destinaran íntegrament a la Marató de TV3, que aquest any invertirà els esforços en la investigació del càncer.